Novetats a ordres clíniques. Per accedir a ordres clíniques ho farem des de l'escriptori clínic amb la icona OC, ordres clíniques. Aquí trobarem totes les ordres que hi ha demanades o fetes per a un pacient. La novetat està en que aquí a la part inferior, a partir d'ara, apareix la data de programació per a una ordre clínica, la que tenim marcada, i en cas que estigui feta, apareix la data de realització. L'altra novetat és el codi d'autorització. El codi d'autorització significa que la petició ha estat tramitada pel personal de la UAU. Si no apareix el codi d'autorització és que la petició no ha estat tramitada. Per tant, podria ser que el pacient no hagués passat pel mostrador. Una altra novetat és la icona que hi ha al costat del codi d'autorització. Aquesta icona també la té l'ECAP administratiu i els administratius la coneixen bastant bé. En fer clic a la icona, el que apareix és una pantalla on hi ha el seguiment per a aquella ordre clínica que té aquell codi d'autorització. I la pantalla que explica són les diferents etapes per les que ha passat l'ordre. En cas que hi hagués hagut anul·lacions o canvis, apareixen en aquesta pantalla, es pot fer el seguiment. Això va bé quan el pacient pregunta per la data d'una visita o d'una prova.